El meu és el cos més bonic que fins a dia d'avui i que probablement per sempre més s'haurà trobat en aquest lloc. Porto un banyador vermell amb dues línies blanques als laterals i unes bambes beix desgastades. Potser eren blanques, no ho sé, no ho recordo. Per què hauria de recordar-ho? Ja no se sent el soroll del tractor. Algú s'acosta corrent. Conec aquesta veu. Al poble ens coneixem tots. Però ara no sé qui és. Qui ets? Què ha passat? L'Albert, el nano de Can Ramis, què vols dir? En Sam no venia a mi acostar. Diu, hòstia puta, hòstia. He anat a la rotonda a veure si trobava l'Eliseu. Sé que acostuma a ser allà amb altres noies, algunes com ella. Per què una perruca i uns talons fan que alguns homes et perdin immediatament el respecte? No, de debò, em costa d'entendre que una sotana, uns galons o una corona resultin més creïbles i tinguin més autoritat que 18 o 20 centímetres de taló.